Bona tarda. Des d'aquest matí, la Generalitat no pot fer ús lliurement dels seus comptes i només es poden fer efectius els pagaments que ja estaven compromesos prèviament, certificant per escrit que no s'està finançant el referèndum. Això també afectaria les targetes de crèdit corporatives dels alts càrrecs i d'altres treballadors d'empreses públiques que en puguin tenir per pagar les seves despeses d'empresa. El butlletí oficial de l'Estat publica avui l'ordre del Ministeri d'Hisenda que assumeix el pagament de les nòmines dels treballadors públics i els pagaments relacionats amb la sanitat i l'ensenyament. Malgrat tot, algun centre d'ensenyament ha tingut problemes aquest matí per poder operar amb els seus comptes en tenir un NIF de la Generalitat. Pel que fa a les nòmines, la Generalitat ha decidit finalment enviar la informació perquè Hisenda les pugui pagar. També torna a enviar els certificats setmanals que garanteixen que els pagaments s'ajusten a la legalitat. Aquest cop, però, el signa només la interventora.